Són tres quarts. Manel Elias és a l'aire lliure a Moscou i des de que ahir, Manel, quan parlàvem de Navalny, em vas dir que estàveu a menys 25, m'he proposat, vaja, que no podem fer res més que anar directament a saludar-te. Com estàs? Molt bé, però hem millorat molt, eh? 9 graus més que ahir. Estem a menys 16, per tant, un luxe avui. Exacte, es pot obrir la cremallera. Avui el Manel Elias ens ha promès, i ara ho diré tal qual ell ens ho ha dit, una experiència per acostar-nos a l'ànima russa, i em sembla que no és llegint Tolstoi avui, eh? Exacte. Deixeu-me aplicar d'entrada allò que una imatge val més que mil paraules. M'estic referint, per exemple, a aquests passos. I rient, eh? Caram! Per tant, a l'ànima russa hi podem anar a través de la dansa. Entrar en calor segur, eh? Jo trobo que ara tu aquesta connexió l'acabaràs fent això, eh? Ja t'aviso ara, eh? Sí, molt complicat, eh? Molt complicat. Però sí, és una de les maneres d'entrar-hi a través de la dansa. Jo, per exemple, quan vaig anar a aquest espectacle, ostres, vaig entrar en un món allò màgic del que em va costar sortir-ne, tot i que durava 2 hores. Aquest ball que heu vist, aquests passos, són coneguts, potser menys els de les dones, però si parlem de dansa tradicional, per exemple, ens podem acostar al ball de les dones, que és menys conegut, però espectacular també. I d'entrada, l'advertència que hem de fer a tothom és que això que estem a punt de veure, que en aquest escenari no hi ha cap plataforma que es mogui, ni les dones porten patins a sota dels peus. Això que esteu veient és el resultat de molt d'esforç, d'un treball de cames brutal, perquè sembla que les ballarines estiguin realment lliscant, flotant damunt de l'escenari, la part superior del cos, en canvi, ben relaxada, mirant els espectadors com si aquí no estigués passant res. Aquest és un grup professional que es diu Berioska. Berioska és aquest pas. És també la paraula russa per dir bedoll, que és el símbol de la natura russa. El que representen són escenes tradicionals, amb música en directe, en cant també en directe, amb instruments com la balalaika i sempre aquests vestits llargs, la diadema tradicional russa al cap, de vegades també un mocador que forma part important de les coreografies. Aquests passos en concret tenen 70 anys d'història i molta més complicació de la que ja sembla aparentment. Us proposo que ens ho mirem una miqueta i després una de les ballarines més experimentades d'aquest grup ens explica ella mateixa d'on ve i per què és tan complicat executar-ho. Конечно, уникальный ход, да. Который трудно повторить, и нужно учиться и работать над собой много лет, и не просто владеть своим телом, но уметь ходить таким ходом в костюме, потому что вы не представляете, как это сложно, надо держать и корпус, и определенным образом ноги. Этот ход придумала Надежда Сергеевна Надеждина еще в 1948 году, когда на сцене появились 16 девушек в красных сарафанах с веточкой березки в руке. И они поплыли, эти девушки, по сцене, совершенно заворожили зрителя. А, Манел, aquí la taula el que volíem fer tots és aixecar una mica, no?, les faldilles i veure exactament, no?, aquests peus com es mouen. Sí, sí, és la gran tentació. Jo ja dic, vaig fins i tot trepitjar l'escenari per dir, home, aquí hi ha trampa, però he de dir que les vaig veure assajant prèviament, anaven sense el vestit i déu-n'hi-do l'efecte que fa, eh? I pel que fa als homes, ara hem vist les dones, eh? Tu ens has posat aquell pas típic, no? Per començar, quin és el paper també de l'home en aquesta dansa tradicional russa? Sí, els homes, ells es mouen encara més enèrgicament, demostrant la seva potència, la seva força. També descriuen escenes tradicionals del camp, dels oficis russos,
I la particularitat que té, la dificultat evidentíssima, és que molts dels punts de partida de les seves piruetes comencen des d'una postura completament ajupits. Això obliga a tenir una força de cames, una elasticitat. Dominen també la dansa clàssica. Pensem que Rússia habitualment en dansa clàssica és molt potent. Tothom coneix el Bolshoi, els principals ballarins i ballarines de la història. Aquí en el folklore també són professionals i també així de bons. Us proposo el mateix, mirar-nos-els una mica i després ells mateixos ens expliquen com han arribat a suar per arribar a fer això. Упражнения, закачивать ноги, делать их эластичными. Это каждодневный труд. Это как бы через пот, слезы. Ты пробуешь, у тебя не получается, ты расстраиваешься, еще раз пробуешь. И потом в прекрасный момент этот элемент становится для тебя легким. И когда он становится легким, от этого и душа поет. Это все русский фольклор, это русская культура, это все то, что нас окружает с давних времен. И всегда и с нашими бабушками, дедушками передавалось нам из поколения в поколение. Возможно, характером, возможно, русским климатом. У нас холодно, то есть нужно как-то активно двигаться, чтобы себя согреть. А у нас такое тяжелое, сильное, чтобы мощное, чтобы показать себя. И, наверное, связано с русской культурой. Déu-n'hi, en aquests quàdriceps hi pots tallar la ceba i no els hi fas mal, eh? Ja, això segur, eh? Manel, ara ells parlaven de la potència, aquest vigor, que suposo que ens explica coses, eh? De la història russa, el clima... Acaben interactuant en aquests balls tradicionals, homes i dones? Sí, de fet, a l'origen d'aquests grups professionals, que n'hi ha molts aquí a Rússia, hi ha unes danses que es diuen Horobot. Eren danses centenàries, fa moltíssims anys que es fan als camps russos, en cercles, en rotllanes, homes i dones junts, cantant i ballant. Seria una cosa que convida més a la participació tipus sardana, sense veure tan cohibit per aquests balls, no? Això ja és la professionalització de tot això, i sí, hi ha un joc de seducció, d'exhibir-se a l'home, de demostrar a la dona com de bonica pot ser, amb quina elegància es mou, i interactuen moltes vegades. A cada regió russa o en diverses regions hi ha balls més populars que d'altres. Per exemple, a algun espectador potser li sona la paraula Kazakhshok, dels cosacs, popular a Rússia, a Bielorússia, danses eslaves. N'hi ha diverses. Una regió molt rica és el Caucas rus. No sé quina és la vostra idea, per exemple, de quan us conviden a una boda i surten a ballar allò els amics i les amigues. Potser esteu acostumats... La conga. Aquesta és la meva idea mental de boda.